Continuem amb aquestes jornades, amb el que serà la presentació del Xavier Antich. Permeteu-me, però, una petita presentació per fins i tot centrar el dia d'avui i entendre per què hem lligat ètica pública a republicanisme. Si entenem el republicanisme com una teoria política que considera la virtut cívica com a fonament del govern i que, per tant, podríem dir que reivindica quatre grans eixos, quatre grans idees. En primer lloc, una moral pública. Moral pública transparent, basada en l'exigència. En segon lloc, un patriotisme. Patriotisme cívic. Un patriotisme com a resposta als qui volen prendre l'Estat com un negoci o com una defensa d'interessos particulars. Per tant, un patriotisme col·lectiu de defensa d'un conjunt de principis cívics. Un principi també, un tercer principi d'igualtat. Ha estat entès com un conjunt de la ciutadania en el seu conjunt i que, per tant, si hi ha alguna cosa absolutament antirepublicana són les desigualtats, perquè una república es constitueix de ciutadans lliures i iguals, no subordinats, no dominats. I, per tant, aquest concepte d'una igualtat radical de la ciutadania és, al meu entendre, també un dels grans principis que donen peu a la idea general del republicanisme. I, si voleu, una quarta i última gran idea força, que és la defensa del bé comú, com no podria ser de cap de les altres maneres, entès en el propi interès de les persones. Per tant, un pensament republicà giraria al voltant d'una societat organitzada segons els valors de la llibertat, de la justícia i de la comunitat d'interessos, en les quals la virtut civil dels ciutadans és fonamental per la mateixa existència de la república, la qual cosa comporta una de les conseqüències, al meu entendre, més apassionants del republicanisme, que és que d'alguna manera suposa l'existència d'una acció de la societat civil organitzada. Esdevé central aquesta acció, aquesta acció-reacció, si voleu, de resistència, per exemple, contra la corrupció o contra qualsevol mala pràctica. Per Philippe Petit, que segurament que el Xavier ens en parlarà, un dels màxims teoritzadors moderns del que se n'ha vingut a dir el republicanisme contemporani, el republicanisme pretén que ningú se senti exclòs ni aliè a la realitat política, entenent la democràcia com una construcció dialèctica, participativa, deliberativa i contestatària. Per tant, precisa d'un estat èticament fort, on l'ètica és institucionalitzada en les seves pròpies estructures jurídiques i administratives. I alhora, repeteixo, tot això no té sentit si no hi ha una ciutadania empoderada, vigilant davant de qualsevol desviació de l'Estat per contenir-ne justament la seva autoritat, el seu poder i els seus excessos. En paraules de Petit, un estat republicà haurà de fomentar formes socials de vida en les que cada qual sigui capaç de mirar directament a l'altre als ulls, amb una consciència comú de que no depenen de la seva bona voluntat ni estan a mercè de qualsevol altre subjecte polític. Per tant, un concepte de democràcia radical, un concepte de que el poble sempre pugui posar en qüestió qualsevol mesura que porti a terme el govern. La societat, doncs, ha de mantenir una contínua vigilància. I aquest, en paraules també de Petit, constitueix el preu de la llibertat republicana que exigeix una ciutadania empoderada i activa. El ciutadà, doncs, com un animal cívic i polític. El republicanisme com a garant d'una democràcia contestatària que dota i permet a la ciutadania convertir-se en el centre de l'activitat política, proposant, discutint, participant, limitant, condicionant, en definitiva, la praxis política. En paraules de Maurizio Biroli, un altre dels grans pensadors republicans, la lliure república, on solament viuen ciutadans lliures i iguals. Víctor Torres, per aquesta lliure república, també ha d'estar, té uns enemics importants. I a mi m'agrada molt recordar un eminent republicà, Víctor Torres, que té una frase, em sembla excel·lent per resumir quins són aquests enemics del republicanisme. Diu, i en definitiva la democràcia, els enemics que no hem de perdre mai de vista són les tres principals xacres de la democràcia, deia Víctor Torres, la demagògia,
la incompetència i la immoralitat. Penso que sobretot això és sobre el que el Xavier avui ens parlarà, però si em permeteu, i abans de presentar-lo amb ell, us recomano, potser l'heu llegit, un llibre que va editar justament el nostre centre d'estudis ja fa alguns anys, Republicanisme, de Maurizio Viroli, un llibre molt entenedor, molt planer, per entrar en el que és la idea del republicanisme modern, però és que hi ha un apartat que penso que ens va com l'anell al dit a la jornada i diu el següent. Sota posant aquest èmfasi en la ciutadania, en l'empoderament de la ciutadania, en una ciutadania activa, organitzada, col·lectiva, que d'alguna manera sap respondre a un estat i li exigeix a un estat. Diu, es tracta d'una virtut civil per a homes i dones que volen viure amb dignitat i, com que saben que no es pot viure amb dignitat en una comunitat corrupta, fan el que poden, quan poden, per servir la llibertat comuna. Exerceixen la professió a consciència, sense treure'n avantatges il·lícits ni aprofitar-se'n de les necessitats o de les febleses dels altres. Viuen la vida familiar basada en el respecte recíproc, de manera que la seva casa sembla més una petita república que una monarquia o una reunió d'estranys que es manté unida per interès o per la televisió. Acompleixen els deures cívics, però no són gens dòcils. Són capaços de mobilitzar-se per impedir que s'aprovi una llei injusta o per obligar a qui governa a afrontar els problemes de l'interès comú. Són membres actius en associacions de diverses menes, professionals, esportives, culturals, polítiques, religioses, i segueixen els esdeveniments de la política nacional i internacional. Volen entendre les coses i no volen ser guiats o adoctrinats. Desitgen conèixer i discutir la història de la República i reflexionar sobre les memòries històriques. Digueu-me, doncs, si no s'adiu perfectament doncs, el que vull pretendre aquesta jornada, que no va en absolut d'un canvi de cap d'estat, sinó d'una concepció moral, civil, ètica, que és el que penso que ens pot donar gruix i que necessitem en els moments que viu la nostra societat. Per tant, és un luxe tenir Xavier Antich avui amb nosaltres, al qual li vam fer aquest encàrrec maquiavèlic, parlant de república, de que d'alguna manera ens respongués a la pregunta que li fèiem en el programa de què vol dir ètica republicana a l'administració pública. Pretendre presentar Xavier Antich a aquestes alçades també seria una impertinència. Sabeu que és professor d'estètica a la filosofia, a la Universitat de Filosofia de Girona, ha estat president de la Fundació Tàpia, present als mitjans de comunicació del país. A mi m'agrada molt destacar aquella hora del lector que per molts va ser una delícia i que vam aprendre molt i sobretot vam millorar molt les nostres lectures i també el programa en filosofia a TV3, dos programes realment excel·lents. Però també voldria destacar que ha estat Premi Fuster d'Assaig i recomanar-vos, que suposo que tots teniu, i si no em sembla que baix a la llibreria el podeu comprar, La voluntat de comprendre, el seu últim llibre. Moltes gràcies, Xavier, tens la paraula. Perfecte, moltes gràcies, Quim Torra. Moltes gràcies a vostès per estar aquí, responsables de la Secretaria de Transparència i Govern Obert. Amigues i amics, deixeu-me repescar la pregunta que és la que em va llançar i interpel·lar el Quim Torra com em va convidar en aquesta sessió, que és què vol dir ètica republicana a l'administració pública, en un context en el que en aquestes jornades es parlarà d'ètica pública i republicanisme. I volia començar recordant, perquè es tracta de... No hi ha forma d'excusar-se ni d'escapar-se. Hi ha una pregunta i cal contestar-la. Per tant, què vol dir ètica republicana a l'administració pública? Que no intentaré contestar, com és lògic, d'entrada, no? Sinó que serà una mica l'intent de desplegar-lo de forma raonada o justificada. La veritat és que a primera vista la qüestió podria semblar ociosa i fins i tot podríem dir que innecessària, ja que això de l'ètica, fins i tot en el sistema educatiu, ha estat, quan ha estat, ben poca cosa més que una Maria. I per tant, per què caldria parlar d'ètica en l'administració pública? Ja que, d'entrada, podríem pensar que d'una administració pública i de la gent que hi treballa, especialment els servidors públics, no caldria esperar, en primer lloc,
el compliment estricte de la llei, i en segon lloc ha de ser la màxima eficàcia en la gestió dels recursos i en la resolució dels problemes que afecten a la vida en comú. Un podria preguntar-se, per tant, en primera instància, a més d'això, cal esperar també de l'administració i dels servidors públics exigència ètica, és a dir, comportaments que siguin impecables des del punt de vista ètic, i en tot cas això, que seria la pregunta, què vol dir? A què obliga això? Des d'una perspectiva ètica, què és raonablement exigible a l'administració i als servidors públics i què no hauria de tolerar-se de cap de les maneres en els seus comportaments? D'altra banda, què és això de l'ètica, això del que tothom en parla i que tan sovint, tanmateix, es troba a faltar? De tal manera, i és ben curiós, que de l'ètica sobretot en parlem quan en reconeixem que no n'hi ha i quan reconeixem que no se'n dona, i com us dic, és ben curiós, perquè sabem que hi ha una ètica que hauria de regir el nostre comportament individual en la vida quotidiana de cadascú de nosaltres, i això és prou sabut, però la pregunta és si hi ha també o hi pot haver una ètica pública, és a dir, una ètica pròpia de l'administració pública i pròpia dels servidors públics. I per continuar amb les preguntes, i obrint més enllà de la primera algunes altres qüestions, i és la mateixa, l'ètica pública és la mateixa que regeix la nostra vida quotidiana privada o és una altra, l'ètica pública de l'ètica personal? O potser és que tenen l'administració pública i els servidors públics unes exigències que no han de tenir necessàriament els ciutadans sense responsabilitat de govern o sense responsabilitat de representació? Hi ha potser, o hi pot haver, una ètica per als governants i una altra ètica per als governats? O els governants tenen o haurien de tenir una exigència ètica suplementària, aquella que ja regeix les nostres vides de manera individual, per multiplicar la primera pregunta en moltes altres. I en tot cas, en què l'ètica pública hauria de regir-se pel mateix que nosaltres regim la nostra acció individual? O correlativament, en què consistiria si n'hi ha el plus suplementari que respecte a l'ètica individual hauria de regir el comportament d'una administració pública i dels servidors públics, si és que hi ha un plus o un afegit respecte dels imperatius ètics de cadascú de nosaltres en les accions concretes? O encara més, per acabar d'obrir tot el ventall de qüestions que haurem d'abordar, hi ha una ètica republicana, com proposa la pregunta i com plantegen les Jordanes, i uns valors republicans, i en tot cas també això què vol dir i què implica, perquè està lluny de ser evident a primera vista. Totes aquestes qüestions són, us ho confesso, apassionants i sobretot urgents i necessàries des d'una perspectiva política, per suposat més encara en l'horitzó de construcció d'un país que vol dotar-se dels instruments d'un estat. No són qüestions innocues ni qüestions precisament menors. Però són també, i deixeu-m'ho dir d'entrada, unes qüestions complexíssimes, tan complexes que ara sento que potser va ser una temeritat dir que sí a la proposta del Quim Torra i d'acceptar de parlar-ne avui aquí. Però ara és obvi, ja és tard per excusar-se i per tant les haurem d'abordar amb tota la incapacitat que un pugui reconèixer en els seus plantejaments. Des d'un punt de vista teòric, de totes maneres, aquestes qüestions toquen, com segurament endevineu, al cor d'alguns problemes centrals d'ordre polític, perquè tenen a veure amb la qualitat del sistema en què vivim i de les formes de govern que ens hem dotat, o en aquest cas, que aspirem a dotar-nos. És una qüestió de qualitat, per tant, de qualitat en abstracte, diríem, de qualitat ètica en primera instància, però també, i val la pena dir-ho, de qualitat democràtica. Però cal dir d'entrada que no són qüestions només teòriques, tot i que la reflexió per força és d'ordre teòric
i ordre reflexiu, i entenc que jo estic aquí com a filòsof, per tant, una mica precisament en aquesta condició d'intentar pensar teòricament al voltant d'aquestes qüestions. D'aquestes qüestions que no són, tanmateix, només teòriques, sinó que afecten a la vida cívica i política d'una comunitat, al comportament dels seus representants democràtics i a l'acció que hauria de derivar-se també del sistema normatiu i de l'exigència ètica, sigui, el que això vulgui dir. Com ja va formular fa 24 segles Aristòtil en l'Ètica Nicòmac, no investiguem, deia, per saber què és la virtut, sinó per ser bons, ja que en cas contrari seria totalment inútil. I és una reflexió que jo us confesso que mai no m'he tret del cap des del primer cop que la vaig llegir, perquè equival a dir que l'ètica no serveix, de fet, per lluir belles paraules, per descriure la bondat de les nostres accions o de les nostres aspiracions, sinó sobretot per orientar les nostres accions, per orientar pràcticament les nostres accions de tal manera que puguin ser considerades com a bones des d'una perspectiva moral. En realitat, si l'ètica té alguna utilitat, i és indiscutible que la té, no és pas de l'ordre de les paraules, sinó de l'ordre de les accions. Les paraules amb què, des d'una perspectiva ètica, diem el que cal fer i el que no, el que s'ha de fer i el que no pot fer-se, han d'orientar l'acció política. I si no ho fan, l'ètica, aleshores, no és més que una llista de propòsits ben intencionats, però al capdavall inútils, des d'una perspectiva pràctica i, m'atreviria a dir, també des d'una perspectiva política. La qüestió, com endevineu, ateny a, potser, el gran problema que afecta l'interrogant que plantegen les jornades, que és la relació entre ètica i política, o la relació, si voleu, entre les paraules amb les que diem el que fem o que farem, el que cal fer, el que no cal fer, les paraules i les nostres accions. És a dir, l'ètica hauria de servir per avaluar i orientar la política, l'acció política, en l'administració pública i en els servidors públics, o el que és el mateix. L'ètica hauria de servir per regir l'acció política, que n'hauria d'estar subordinada. En Manuel Levinas, que és un pensador de referència meu personal, però un dels grans pensadors del segle XX, li agradava dir que la moral no és una branca de la filosofia, sinó la filosofia primera. És a dir, que no és allò que ve al final de tot per afegir-ne un to presentable, podríem dir-ne, a la reflexió, sinó que és el punt de partida necessari per a qualsevol reflexió i, per tant, també punt de partida per a l'acció política. Aquesta primacia de la reflexió ètica crec que no ens cansarem prou de recordar-la, ja que si l'acció política no està orientada des d'una perspectiva ètica, sempre serà deficient, o si voleu, insatisfactòria, o si voleu, mancada. Sense l'orientació ètica, podria fins i tot dir-se, una democràcia sempre, sempre serà de poca qualitat. Dissabte, si disculpeu la confidència, vaig sopar amb uns amics i els vaig dir, perquè em veien una mica nerviosos, que avui havia de parlar d'això, d'ètica pública, de les relacions entre ètica i política, i els deia que em costava molt de trobar el fil, perquè hi havia moltes coses a dir, sobretot, i totes molt importants, i algunes d'elles molt urgents, potser massa més del temps que raonablement puc ocupar en aquesta presentació, i els deia que ho trobava extraordinàriament complex, que feia temps que no em veia obligat a un exercici de pensament, i us ho confesso, tan complex i difícil. Ells estaven estupefactes, perquè em deien, però si és molt fàcil, ètica i política, doncs és això, doncs és obvi, no? Ètica i política, doncs està clar, cal fer política i cal que la política sigui ètica, on tens el problema? No? És a dir, no cal res més, que em deien, és tot el que aspirem, no? Mentre no sigui així no podrem acontentar-nos, no? Tot el que fem, i a tot el que aspirem ho fem per això, precisament, no? Per una acció política que sigui també impecable en termes ètics, perquè la política sigui ètica. I si és raonable de pensar-ho així, de manera, si voleu, espontània i gairebé per reflexiva, és precisament perquè a hores d'ara és evident que en termes genèrics la política no ho és d'ètica, amb independència de que persones concretes, administracions concretes o iniciatives concretes, evidentment, ho sigui. No és que no ho sigui sempre, és que no ho és de vegades. No? Només cal estar al dia, relativament al dia,
de les notícies polítiques, socials i econòmiques, per saber que hi ha massa coses en la pràctica política vinculada a les administracions públiques que no resisteixen la mínima anàlisi en termes ètics o en termes morals, i aquest és el problema, no? Des de la corrupció, finançament il·legal, comissions, adjudicacions irregulars, favoritismes, privilegis de tota mena, sustracció i malversament de cabals públics, manca de transparència en tants casos, portes giratòries, tràfic d'influències, etcètera, etcètera, etcètera. Sí, realment sembla que ens en cal més d'ètica, i era el que intentaven suggerir-me els meus amics i les meves amigues, però de seguida podríem preguntar-nos més ètica, és a dir, podríem preguntar-nos, però no és la llei que hauria d'impedir tots aquests comportaments irregulars? És a dir, no és una qüestió de llei, no pas d'ètica? En realitat, si aquests comportaments, com passa massa sovint, no els impedeix la llei, tenim un problema greu. I si ja ho fa la llei, aleshores la pregunta continua sent pertinent, què hi pinta l'ètica? Per què la trobem a faltar, tanmateix? No? I aquest és el nucli d'un debat que ens pot permetre ubicar la pregunta ara ja en un terreny un pèl més concret, reflexivament concret. Perquè la realitat és que la llei no els impedeix aquests comportaments, com una experiència informativa reiterada ens demostra, ja que de manera gairebé unànime molts d'aquests comportaments, d'una banda, són massa reiterats, massa sovintejats, i perquè d'altra banda, en general, a sobre, sembla que restin impunes, en molts casos, palesant una certa incapacitat del sistema, podríem dir-ne, per autocorregir-se, és a dir, per a redreçar de forma ràpida i amb eficàcia aquestes distorsions determinades per comportaments inadequats des d'un punt de vista ètic. Si voleu, li podem posar un nom, impunitat, un dels rostres del problema, del problema de partida, del problema que ens obliga a preguntar-nos per totes aquestes coses. I és cert, és una consciència generalitzada davant la constància reiterada i reiterativa de notícies sobre el funcionament de certes administracions públiques que traspassen impunement els límits de la legalitat i massa sovint també de la moralitat, que intentarem distingir-los. I que per això sentim, deia el conseller d'alguna manera, referint-se a aquesta pèrdua de confiança, aquest descrèdit de certes institucions, ens cal un rearmament ètic, si m'ho deixeu de dir en aquests termes. Hi ha coses que no poden passar de cap manera i sota cap concepte. I n'hi ha d'altres que no és bo que passin, perquè acaben precisament minant la confiança cívica en l'eficàcia i la legitimitat de les administracions. I quan passen, si passen, el sistema hauria de ser prou ràpid i prou eficaç per corregir-ne la distorsió, per apartar de l'administració la cosa pública aquells que en són responsables i per esmenar els efectes en la cosa pública d'aquests comportaments inadequats que de vegades passa. Perquè no és només que moralment hi hagin comportaments inadequats, sinó que tenen efectes. I tenen efectes no només en la cosa pública en abstracte, sinó que tenen efectes en destinataris que precisament reben, en el cas de la pobresa energètica és molt evident, els efectes precisament de no adoptar o de no aplicar certes polítiques. No provaré, de moment guard, de fer un decàleg, però que ni em veig amb força ni crec que sigui tampoc l'objectiu de la meva intervenció en la jornada d'avui. Però sí que pot ser oportú l'esforç d'intentar sistematitzar de manera ordenada, que és el que faré, una sèrie de consideracions, que són quatre. I anem per parts. A la primera. La primera consideració, que no és només, tot i que també, en sentit terminològic, i ara abans d'entrar-ne parlant, què és això de l'ètica? Què és això de l'ètica pública? I què és això de l'ètica pública si n'hi ha republicana? Provem d'acostar-nos-hi a través del que, amb una lucidesa, al meu entendre, incomparable, en un dels passatges més decisius de la filosofia europea va formular Aristòtil. Ja sabeu que els filòsofs tenen una tentació sempre d'anar-nos als grecs, però quan d'ètica es tracta és inevitable anar-se'n als grecs. On se comencen a formular algunes coses que continuen sent el repte de la nostra acció i de la nostra reflexió sobre les accions. Aristòtil deia, la naturalesa no fa res de bades, només l'home entre els animals posseeix la paraula. La veu,
És una indicació del dolor i del plaer, i per això la tenen també els altres animals. En canvi, deia, la paraula existeix per a manifestar allò convenient i allò nociu, així com allò just i allò injust. 25 segles després encara podem pensar aquestes paraules per extreure'n alguna lliçó pràctica. Perquè no només fem coses, sinó que també parlem de les coses que fem i les jutgem i les valorem a través de la paraula que diem, a través de les paraules que utilitzem. I en realitat jutgem i valorem contínuament les nostres accions, respecte de nosaltres i respecte dels altres. I així, sovint, podem considerar-les adequades o inadequades, convenients o inconvenients, beneficioses o nocives, i justes o injustes, tant en termes individuals com en termes col·lectius, i ho fem reiteradament, contínuament, a totes hores. I les accions que trobem adequades, convenients, beneficioses o justes, diem que són bones, des d'una perspectiva ètica. O podem dir que són, si m'ho permeteu, morals. Hi ha un terme que sembla que no estigui de moda, però estem parlant d'això. Perquè s'ajusten al que esperem que sigui una acció bona des del punt de vista ètic. I les que trobem inadequades, inconvenients, nocives o injustes, diem que són dolentes. Des d'una perspectiva ètica, és clar, o diem que són immorals, perquè no s'ajusten, sinó al contrari, al que esperem d'una acció bona des del punt de vista ètic. I amb això valorem les nostres accions i valorem també les accions dels altres. I descobrim que no tothom està d'acord en considerar que està bé i que està malament, sinó que això sovint és causa de disputa. Algunes d'aquestes disputes són les grans controvèrsies ètiques del nostre temps. Però en d'altres coses, i això és el que em sembla més rellevant, en algunes coses, tanmateix, sembla que tothom està de manera gairebé unànime d'acord. En algunes coses que diem que són adequades, convenients, beneficioses o justes, i en d'altres que diem que són inadequades, inconvenients, beneficioses o injustes. Tothom està d'acord en que és bo que un servidor públic no s'apropiï indegudament de cabals públics que ha d'administrar per gestionar el comú. No hi pot haver ningú que hi estigui en contra. No hi ha ningú que n'estigui en contra, en realitat. O que no s'aprofiti dels beneficis del seu càrrec per afavorir gent propera des d'un punt de vista personal o ideològic o partidista, o els exemples serien immensos. I tot i així, n'hi ha que, tot i dir-ho, no només no ho fan, sinó que actuen de manera exactament contrària a com proclamen les seves paraules. I aquí rau el primer dels problemes, que anuncia també el subtítol de les jornades, de les paraules als fets. That's the problem. No? Aquest és el nucli, el primer nucli, o el nucli del primer problema. Teòricament s'hi pot estar absolutament d'acord, i el problema no rau aquí. Per tant, no rau en l'ordre de les paraules, o dels principis ètics, podríem dir-ne, rau en l'ordre de l'acció. Però l'ètica, ja ho dèiem, no té a veure només amb les paraules i amb la comprensió teòrica. No investiguem per saber què és la virtut, sinó per ser bons. Sinó que té a veure l'ètica amb el capteniment, aquesta paraula extraordinària en català, no? El capteniment, amb l'acció, amb l'orientació de la vida pràctica. I té a veure l'ètica amb el bé al qual l'acció hauria d'aspirar. Un bé que pot ser individual, és clar, quan parlem d'ètica personal, i quan intentem actuar de tal manera, cadascú de nosaltres, que la nostra vida sigui ètica i regida per virtuts morals. Un bé que, d'altra banda, com també va ensenyar-nos Aristòtil, ha de ser realitzable. De fet, només si el bé és realitzable pot ser considerat ètic. Un bé tan utòpic que és irrealitzable no és un bé ètic, és un bé de ciència-ficció, que no té res a veure amb l'ètica. Ha de ser realitzable. Però un bé, d'altra banda, també pot ser col·lectiu, quan remet al bé comú al qual hauria d'aspirar la nostra acció política col·lectiva, a través de les accions impulsades i promogudes des de l'administració pública i des de les accions de les quals els servidors públics haurien de responsabilitzar-se.
Òbviament el que ens interessa avui és aquest bé col·lectiu, no pas el personal, que cadascú amb la seva vida ja farà el que pugui. Més el que pugui que el que vulgui, segurament. Hi ha, per tant, una ètica personal que aspira al bé per a cadascú de nosaltres i una ètica pública, que és la que ens importa, que aspira al bé comú. I de la mateixa manera que l'ètica personal hauria de regir l'acció individual en la recerca inexcusable del bé, també l'ètica pública hauria de regir l'acció de l'administració pública i dels servidors públics en la recerca també inexcusable del bé comú. Una ètica pública des d'aquesta perspectiva hauria de promoure, impulsar i orientar l'acció dirigida al bé comú. I al mateix temps, que no sempre es recorda, hauria d'impedir les accions orientades en benefici exclusiu dels destinataris de les pròpies accions. Afavorir unes accions, per tant, però impedir-ne unes altres, quan precisament desencaminen que l'acció estigui dirigida al bé comú. Fins aquí és clar. Però què vol dir una ètica republicana? L'ètica republicana, com segur que imagineu, no es distingeix d'una ètica monàrquica, si n'hi hagués. Que és difícil que un sistema polític articulat al voltant de la monarquia com a forma de govern i, per tant, a partir d'una desigualtat fundacional entre els membres del cos social, pugui ser estrictament parlant ètica. No cal perdre ni un segon ni una neurona. És obvi que si parlem d'ètica republicana no és per diferenciar-la d'una ètica que no existeix ni pot existir per definició. Mai, durant 25 segles, cap pensador teòric ha parlat d'ètica republicana, que seria, en el millor dels casos, un oxímoron poètic. No, una ètica republicana no es distingeix d'una ètica monàrquica, perquè l'ètica no es refereix en primera instància a la forma de govern. Quan parlem d'ètica republicana no parlem d'una ètica adequada a una forma de govern que seria la república. L'ètica republicana es distingeix fonamentalment de dues coses, i disculpeu-me els especialistes la simplificació que ara faré, però per estalviar-nos tots els termes de les discussions acadèmiques amb les quals habitualment ens acostumem a entretenir els filòsofs. L'ètica republicana, en primera instància, es distingeix d'una ètica religiosa. No necessàriament s'hi oposa, però es distingeix. Mentre que aquesta, l'ètica religiosa, es fonamenta en el caràcter teològic, podríem dir-ne, de l'ésser humà com a creat per Déu, l'ètica republicana, per contra, que és una ètica laica, es basa en la dignitat intrínseca i constitutiva de l'ésser humà considerada com un absolut. O, si voleu, considerat com un fi en si mateix, l'ésser humà. I, en segona instància, una ètica republicana es distingeix d'una ètica, i aquest és un, podríem dir-ne, debat clàssic en la filosofia ètica i política contemporània, una ètica republicana es distingeix d'una ètica liberal. Bàsicament perquè el valor de la llibertat com a exigència suprema, i coincideixen tots dos, tant l'ètica liberal com la republicana, però l'ètica republicana ja afegeix el requisit de la justícia com a horitzó del bé comú, de la justícia, si m'ho deixeu dir, i de la igualtat. I, per tant, l'ètica republicana identificaria el bé comú amb la llibertat, també ho fa l'ètica liberal, però a més de la llibertat, la justícia i la igualtat, i si voleu, la no discriminació i la no exclusió com a horitzons concrets d'això que de forma una mica pomposa podríem dir-ne el bé comú. Què és això del bé comú? Per a l'ètica republicana, això, llibertat, justícia i igualtat, amb tots els seus annexes. Disculpeu que hagi estat una mica pedagògic, però ras i curt, i disculpeu-me com us deia, que ens estalviem tota la ferramalla acadèmica habitual, l'ètica republicana i els valors republicans que se'n derivarien és una ètica orientada a la preservació i al foment de la llibertat i de la justícia com a continguts propis del bé comú. I des d'aquesta perspectiva, el republicanisme, així, tal com ho han entès
Entre molts altres pensadors com Hannah Arendt o Philip Pettit, a qui el Quim Torra esmentava al començament, no fa referència només a una forma de govern, que també és clar, però això és tan obvi que no cal ni recordar-lo, sinó a una forma d'entendre l'ètica pública d'acord, primer, amb una fonamentació laica i, segon, amb una aspiració al bé comú que s'identifica amb la llibertat, la justícia i la igualtat. O si hem de ser més precisos, amb el respecte escrupolós als drets considerats com a fonamentals i també als drets que avui anomenem socials, els drets basats en una consideració igualitària del cos social com a contingut propi de la justícia. Intentarem de veure, en el que segueix, quins valors republicans haurien de correspondre a aquesta ètica pública republicana. Però no ens avancem. Primera consideració, per tant, terminològica. Hem dibuixat el camp de joc, de l'ètica pública i del republicanisme. Anem a la segona consideració. Per què els fets han d'adequar-se a les paraules? Si voleu, per què la política hauria de ser, com sentim ara intensament, per què la política hauria de ser també ètica? Segur que tots vosaltres haureu vist la sèrie House of Cards, aquesta mena de Macbeth contemporani ambientat en l'escenari de l'administració del govern dels Estats Units en la versió americana o del govern britànic en la versió original anglesa. Com sabeu, un autèntic tractat sobre el poder en un món, precisament, que ha, la política ha bandejat qualsevol consideració ètica. Hi ha política en sentit pur, però ètica més aviat poca. Un univers de cinisme i manipulació, d'ambició insaciable per assolir i conservar el poder, ple d'extorsions i d'enganys, de favoritismes i d'arbitrarietats, fins i tot de crims. No és pas en principi el nostre territori. Principi. Cap al final de la sèrie, com potser recordareu, l'esposa del president dels Estats Units, Claire Underwood, un dels personatges més fascinantment perversos i maquiavèlics de la dramatúrgia contemporània, li confessa al seu marit Francis en plena campanya electoral per a la seva reelecció presidencial. Li diu, en un moment de solitud i de confiança, com que li fa una confessió que porta durant les temporades anteriors covant-la, portem mentint molt de temps. Ell, somrient, li replica impassible, amb la seguretat del que sembla inapel·lable. Doncs imagina't què pensarien els nostres votants si els diguéssim la veritat. Si l'afirmació culpés no és que també pel seu cinisme, sinó per la brutalitat del seu diagnòstic, perquè és veritat, sovint es fa com si la política es desplegués en una mena d'excepcionalitat al marge de qualsevol consideració ètica. I fins i tot molts consideren que és bo que sigui així, és a dir, que les exigències ètiques haurien de quedar al marge de l'acció política, la qual en realitat hauria de regir-se per uns altres criteris. Com és sabut, aquest no és un pensament espontani o frívol, sinó que és pròpiament el cor del que Maquiavel dibuixa, legitimant-lo, aquest posicionament, tan viu d'altra banda avui en tants àmbits de l'acció política. Per això de tant en tant va bé de rellegir el príncep, quasi bé imperativament, un cop cada 6 mesos, no? Com a prescripció mèdica, perquè és un perfecte manual de les tècniques de poder i de com l'acció política, durant tant de temps i a tants llocs, ha estat avaluada en funció de la seva capacitat per obtenir el poder i per mantenir-lo, i no pas pel seu acord als imperatius de la moralitat. El que importa, diu Maquiavel, és l'èxit a l'hora d'aconseguir aquest objectiu, obtenció del poder i la seva preservació. De manera que els mitjans que es requereixen per sustentar i protegir l'Estat no sempre es presten
als dictats ètics, als dictats de l'acció moral. És més, suggereix de manera explícita Maquiavel, si un governant no està disposat a renunciar a la moral i a l'ètica quan les circumstàncies així li exigeixin, més val que es dediqui a una altra cosa. Perquè la política, ve a dir-nos Maquiavel, consisteix i exigeix embrutar-se les mans. Fixeu-vos el que diu Maquiavel, per llegir-lo literalment. Hi ha una separació molt gran, diu, entre com es viu realment i com s'hauria de viure èticament. De tal manera que aquell que deixa de tenir cura d'allò que fa per allò que hauria de fer, més aviat forja la seva ruïna que la seva salvació. És a dir, va directe a la catombe. Un home, continua dient, que en tot vulgui fer professió de bo, des d'un punt de vista ètic, trobarà forçosament la ruïna enmig de tants altres que no són bons. D'aquí aconsella, en un consell que molts han seguit al peu de la lletra, que a un príncep que vulgui conservar el poder li cal aprendre a no ser bo, des d'un punt de vista ètic, i a fer-ne ús, quan hagi après de no ser bo, i a fer-ne ús o no, segons la necessitat. El passatge és segurament el més brutal de tot el príncep, com segurament recordareu, perquè el que es dedica a l'acció política des de l'Estat, diu Maquiavel, no li cal ser bo des d'un punt de vista ètic, ja que això pot arribar a ser, diu, fins i tot contraproduent per a la preservació del poder, evidentment. Al contrari, li cal aprendre a no ser bo, és a dir, a actuar quan calgui contra l'ètica i, per tant, contra el bé comú. Per això Maquiavel orienta tota la seva reflexió, la seva teoria, si voleu, de l'Estat, amb l'objectiu de la pura conservació del poder, no pas amb l'objectiu del bé comú. La seva és una teoria del poder, diríem, del poder pel poder. Una teoria que fa del manteniment del poder i no del bé comú el seu fi més propi. Maquiavel considera que a un príncep no li cal totes les qualitats morals de la liberalitat, la generositat, la compassió, la fidelitat, ni tan sols la integritat, ni falta que li fan. Fins i tot, diu, m'atreviria a dir que són perjudicials si les posseix i les practica sempre. Però afegeix, és la segona cosa que volia aportar per comentar-la, diu, però li és molt necessari, encara que no les tingui, no les practiqui, li és molt necessari que sembli posseir-les. Som en els orígens de la justificació de la simulació i la dissimulació com a actituds polítiques bàsiques. És a dir, com a justificació de que no només pot dir-se una cosa i fer-ne la contrària, sinó de que cal que les paraules no diguin mai allò que realment es fa. Com diu Maquiavel, aquell que millor ha sabut imitar la guineu és el que se n'ha sortit més bé, però cal saber, afegeix, acolorir bé aquesta natura i ser un gran simulador i dissimulador. Són tan simples els homes, acaba aquesta reflexió, són tan simples els homes, és brutal, que aquell que enganya sempre trobarà qui es deixi enganyar. Maquiavel inaugura una tradició que, com sabeu, té, malauradament, una molt llarga descendència. Històricament, des del cardenal Mazzarino, que li és pràcticament contemporani, fins a Fouché, durant la Revolució Francesa, o encara més enllà, fins als neocons que van determinar la política global durant la invasió d'Iraq, per esmentar-ne un cas relativament recent. I per no posar-ne casos més evidents en els que segurament tots i totes hi pensem. L'ocultació de les pròpies intencions i la manipulació a l'hora de reconèixer els continguts i els objectius de l'acció política semblen haver-se convertit, en molts casos, en la norma més sovintejada, de certa forma, d'entendre l'acció política. Avui, de totes maneres, som conscients dels perills devastadors d'aquesta exclusió de l'ordre de l'acció política de qualsevol mena de consideració ètica. És a dir, precisament el problema amb el que ens confrontem és precisament això, el llegat maquiavèlic, en sentit estricte i fort, que és la posada entre parèntesi de qualsevol consideració ètica a l'hora d'abordar els imperatius polítics. Ara fa 20 anys, el 1996,
Victòria Camps, catedràtica d'ètica, escrivia un llibre que es titulava El malestar de la vida pública, que em sembla que era, pels vols del 96, un diagnòstic d'època. I deia, la vida pública, ho deia pensant en la situació política dins de l'estat espanyol, no cal que us ho digui, aquest estat espanyol que ja són molts els que considerem irreformable. Això, d'altra banda, sigui dit de pas. Victòria Camps deia, la vida pública, 96, està desmoralitzada, escrivia. Falla la moral cívica, que hauria de ser el subsol del diàleg. Falta el bon enteniment i la concòrdia. I no em refereixo només a la política, deia. El clima de la vida pública en general és dolent, desmoralitzador. Sembla que es destaca només allò que és negatiu, manipulat, amplificat. I per suposat el negatiu existeix. Ella es referia als casos de corrupció que aleshores començaven a sovintejar-se. I es produeix, escrivia, una sensació de desmoralització generalitzada. No hi ha moral, deia, ni entusiasme. Falta il·lusió i trontollen els principis. I es preguntava, què passa? Perquè no en falten de principis ètics, deia. Hi ha els drets humans, que els resumeixen tots, i alguns amb cert detall, el que passa és que s'apliquen poc i malament. Fa 20 anys. No fallen, deia, els principis ètics. No fallen, deia Victòria Camps, les paraules. Falla la seva aplicació, fallen els fets. Fa 20 anys d'això. I la veritat, no crec que sigui l'únic que ho pensa, podríem pensar que han estat escrits en el darrer any, no? I potser encara amb més èmfasi a la vista de certes informacions del mateix estat al qual s'hi referia. La pròpia Victòria Camps, catedràtica d'ètica, per de nou que insisteixi, havia proposat un any abans d'aquest diagnòstic demolidor el que ella va anomenar virtuts públiques. I ho va fer en un llibre, aleshores molt influent, titulat precisament així, Virtuts públiques. Camps postulava, a primers dels 90 tenia el seu mèrit, la dimensió pública de les virtuts, intentant d'articular una ètica que no fos només una moral de consciència individual, sinó una ètica per a la vida pública en comú. El llibre va ser llegit aquí com el primer intent d'una ètica per a una democràcia incipient, que aleshores buscava, podríem dir-ne, la seva identitat moral i els valors sobre els quals calia fonamentar la vida pública. I amb això pretenia bastir una nova ètica, en deia, lligada a la socialitat del comú i a la ciutadania democràtica. Una ètica, deia, a l'altura de la nova consciència, primers dels 90. La consciència, aleshores, de que la cosa pública era també la nostra responsabilitat individual. Les virtuts públiques que Victòria Camps formulava en aquest llibre eren la solidaritat, la tolerància, la professionalitat, la consciència i el respecte per les diferències. Clar, 25 anys després, aquell plantejament ha quedat, al meu entendre, desbordat per un sistema democràtic deficient pel que fa al més essencial de la seva aspiració ètica. I per dir-ho en concret, la seva deficiència respecte al control social de la picaresca i de les anomalies, del favoritisme i del sectarisme, de l'opacitat i la corrupció generalitzada en molts sectors. És cert que aquelles virtuts públiques de Victòria Camps es presentaven com una ètica de mínims, però és que aquells mínims, avui, ja no són ni això, ni mínims. Ens cal, al meu entendre, amb urgència, el que bé pot considerar-se, com us deia abans, com un rearmament moral en tota regla, i per tant no un catàleg de virtuts públics, de virtuts públiques, sinó una nova ètica pública d'inspiració i ambició, en el sentit que he presentat abans, republicana. No pas una deontologia particular dels servidors públics, dels funcionaris i dels alts càrrecs de l'administració del govern, que també, sinó una autèntica ètica pública per a aquells que tenen com a principal responsabilitat la gestió del comú. Avui ja coneixem, i massa potser, els efectes devastadors, m'atreviria a dir des d'una perspectiva social, d'haver separat l'acció política de l'àmbit de l'exigència ètica i dels valors morals, d'haver acceptat com a hàbit, gairebé normalitzat, que es pugui dir una cosa i fer-ne no només una altra,
sinó fins i tot la contrària. Cal recordar així, de nou, el que Hannah Arendt va formular en el seu llibre major, que es titula La condició humana, quan diu que el poder i la política només són una realitat allí on les paraules i els actes no s'han separat, com a imperatiu quasi bé prioritari. Allí on les paraules no estan buides, diu Hannah Arendt, i els fets no són brutals, on les paraules no s'usen, deia, per ocultar intencions, sinó per descobrir realitats, i els actes no s'usen per violar els drets i destruir, sinó per establir relacions i crear noves realitats. Per això, al meu entendre, en primera instància, el combat fonamental de l'ètica pública es juga en els dominis, si m'ho deixeu dir amb una, en els dominis de la integritat, és a dir, de la coincidència entre el que es diu i el que es fa. Dir el contrari del que es fa, adornant amb belles paraules el que s'ha fet, s'està fent o s'està disposat a fer, quan això és indigne i contrari a l'ètica, és el paradigma de la irresponsabilitat i de la impostura. I equival a no assumir que cadascú determina, sense excuses que valguin, el contingut dels seus propis actes. La integritat així, al meu entendre, podria bé considerar-se com la primera virtut republicana en una ètica pública. Tercera consideració. Quin paper hauria de tenir la llei en la configuració i el compliment d'una ètica pública? És un tema clàssic de debat, quan s'aborden aquestes qüestions en l'àmbit del pensament ètic i de la filosofia política. Perquè la llei moral, que prescriu des de la consciència ètica, el que cal fer i allò que no pot fer-se, la llei moral és diferent de la llei jurídica, perquè la llei jurídica és l'única que és d'obligat compliment i és l'única la transgressió de la qual és sancionat des d'un punt de vista penal. I tanmateix la pregunta, ja us podeu imaginar, és clara i toca una altra vegada al cor, jo crec que d'un autèntic debat obert, que si em deixeu formular en termes una mica precisos, seria si pot deixar-se el compliment de les exigències ètiques a la determinació individual de la consciència, i per tant al lliure albir de cadascú. La llei moral, des de la perspectiva d'una ètica pública, no individual, evidentment, però des d'una perspectiva ètica pública, pot limitar i reduir la seva efectivitat al compliment voluntari, si vol o no vol, de cadascú dels agents. Thomas Hobbes, el Leviatán, un altre text clàssic del pensament polític, amb la intenció d'excloure l'àmbit de l'ètica del sistema jurídic, va dir que l'únic que determina el que és bo o dolent, des d'una perspectiva ètica, és el que determinen les lleis. I fora del que determinen les lleis, comença el regne indefinit i discutible de les consideracions morals. Amb això Hobbes excloia de l'àmbit de la llei la possibilitat de legislar sobre problemàtiques o consideracions ètiques. I tanmateix avui sabem que excloure de l'àmbit de la llei els dominis de l'acció política, moral o ètica, pot acabar fent que les exigències ètiques depenguin només de l'arbitrarietat o del voluntarisme de la consciència moral de cadascú dels agents d'acció política. De manera que, quan l'exigència ètica no orienta les accions, no hi ha res que els obligui a fer-ho, sinó és que estan personalment convençuts d'aquesta exigència, que pot donar-se o no, perquè res obliga al seu compliment. La qüestió, no m'ho entendré, per tant, ara és aquesta, i és una qüestió que cal plantejar-se de manera imperativa. Les consideracions ètiques de l'acció política haurien de ser d'obligat compliment? I sotmeses, per tant, a la determinació de la llei coercitiva, la llei pot obligar èticament? Per part meva, encara que no sigui la pràctica habitual en el nostre context, no en tinc cap dubte. Com de fet passa en les democràcies avançades, que estableixen codis ètics d'obligat compliment a partir d'una tipologia de casos amb voluntat d'exhaustivitat i de previsió correctiva de distorsions pràctiques en l'acció política,
des de la perspectiva d'una ètica pública, és a dir, no és una raresa. A les democràcies avançades és habitual. Fins i tot aquí s'està treballant ja en aquesta línia. Podria establir-se, al meu entendre, un cert barem de la sensibilitat ètica d'una comunitat política en funció del que preveu anticipadament com a orientació de les polítiques públiques i de les actuacions dels servidors públics. Espero que em disculpeu la simplificació, però m'agradaria fins i tot establir-lo en quatre nivells bàsics. Una cosa, com us podeu imaginar, és molt més complexa, però podria servir fins i tot per si n'hem de parlar. Un primer nivell, anem al màxim nivell, que seria el primer, fins al mínim, per gradualitzar-lo. Un primer nivell. Els debats en societats madures i en democràcies de qualitat assumeixen que, efectivament passa sovint, que els requisits de l'acció política poden orientar l'acció en un sentit, en un determinat sentit, mentre que els requisits ètics poden fer-ho en una direcció contrària. I això està assumit, és a dir, és possible que els requisits de l'acció política orientin en una determinada direcció, mentre que l'exigència ètica es plantegi en una direcció contrària. Són els casos de situacions complexes, com per exemple les que afecten, per dir-ho d'alguna manera, els secrets d'Estat. Aquells davant dels quals és legítim, o podria ser considerat com a legítim, que no en tinguin publicitat, en els quals la consideració ètica obliga a repensar algunes polítiques públiques, legítimes, potser des del punt de vista polític, però qüestionables des d'un punt de vista moral. El conflicte habitualment es resol o es prova de resoldre a través de la transparència dels debats deliberatius, mai amb l'opacitat del propi debat, i amb la transparència dels criteris que en cada cas cal adoptar. Seria el primer nivell de qualitat, al meu entendre, en l'establiment d'uns requisits ètics que haurien de marcar en cas de conflicte l'orientació adequada de la pràctica política. Si heu vist l'ala oest de la Casa Blanca, recordareu moltes d'aquestes discussions que travessen tota la sèrie i que fan que veguem aquesta sèrie, que és fonamentalment política, pràcticament com un exercici de ciència-ficció. No? Que bé que es dediquen a discutir sobre aquestes coses tan, diguem-ne, que subtils. Discussions al voltant de les polítiques públiques que plantegen problemes de naturalesa ètica o moral. El més rellevant és que precisament sovint la consideració ètica és la que acaba determinant l'opció de l'acció política en favor d'una determinada actuació o en detriment d'unes altres. Anem al segon nivell. Pot donar-se el cas que accions que són políticament legítimes no siguin des d'una consideració ètica exigent moralment adequades. És perfectament possible. Són aquells casos en els quals la llei no prohibeix des d'una perspectiva jurídica determinades actuacions, tot i que tanmateix des d'una consideració ètica podem considerar-les com a no adequades, o no pertinents, o no modèliques. En aquests casos, encara que la llei no prescriu l'orientació d'un comportament polític determinat, és possible que per una certa sensibilitat ètica, col·lectiva o social, l'administració pública i els servidors públics evitin determinats comportaments perquè l'hàbit en què es basa la consciència ètica d'una societat o d'una administració els converteix en això, en inadequats o en incorrectes. Si em permeteu continuar amb els paral·lelismes amb ficcions serials televisives, és el cas tan sovint de la sèrie danesa Borgen, que ofereix molts exemples de casos com aquests, sobretot els referits a l'austeritat de la vida privada dels responsables polítics i a l'absència d'ostentació, tan allunyades massa sovint del que és habitual, si m'ho deixeu dir així, en els sistemes polítics meridionals. Ben diferents en això del que es costumen els sistemes nòrdics, marcats fonamentalment, m'atreviria a dir, per l'esperit del protestantisme i per l'ètica de la responsabilitat, per dir-ho en termes de Max Weber. Segon nivell. Tercer nivell. Poden donar-se en un nivell de menor qualitat democràtica i d'una major lassitud moral, si m'ho deixeu dir així, accions polítiques estrictament legals que no siguin del tot legítimes ni des d'un punt de vista polític ni des d'un punt de vista ètic. Anem entrant cada vegada més en el fang,
per dir-ho d'alguna manera, no? Són aquells casos en què la legalitat ofereix marge suficient per a l'acció concreta, perquè des d'una certa indefinició jurídica la pràctica política distorsioni la previsió de la llei en un sentit contrari al que inicialment podia preveure. En bona part, com segur que no se us escapa, dels casos de corrupció, tractes de favor, beneficis indirectes o privilegis de tota mena, entre els coneguts recentment, tenen a veure amb això. Són casos en què, tot i l'acció jurídica, que és lenta, incompetent, massa sovint, desesperadament massa sovint, dels tribunals, acaben absolucions de pràctiques que tanmateix estan confirmades, contrastades i realitzades, és a dir, que s'han fet, però que la llei, per la seva pròpia indeterminació, per dir-ho suaument, avala i empara, per no dir que estimula directament en d'altres casos. I finalment el quart nivell. En el nivell més baix de qualitat democràtica d'un sistema i d'una pràctica completament al marge de qualsevol consideració ètica, poden donar-se entre responsables de les polítiques públiques que haurien d'orientar la seva acció al bé comú, actuacions que no només són injustificables des d'una perspectiva ètica, sinó que són penalitzades des d'una perspectiva política i jurídica, i com a tal, directa i explícitament il·legals. No cal esmentar-ne casos, són la delinqüència organitzada, planificada i sistèmica en l'acció política, al marge fins i tot de les prescripcions imperatives del sistema jurídic vigent. Però és que n'hi ha, problemes que n'hi ha. I per això també podria il·lustrar-se l'abast d'aquestes pràctiques en un estat com l'espanyol, incapaç fins i tot de fer complir la llei davant de la seva transgressió sistemàtica per part d'aquells, precisament, que més estrictament haurien de complir-la. I ho podríem il·lustrar amb una casuística interminable de casos concrets. Aquest és el territori de House of Cards. O, si voleu, canviem el territori de les sèries de ficció, aquest és el territori de l'Atlas de la corrupció als Països Catalans, publicat ara fa dues setmanes en quatre volums. Clar, qualsevol plantejament mínimament consistent d'una ètica pública hauria de contemplar amb tots els matisos que caldria exigir aquesta tipologia mínima que planteja en realitat, com sabem, estratègies diverses. Perquè són quatre nivells diferents i estem parlant de quatre coses diverses. Totes afecten a l'ètica pública, però no de la mateixa manera. No? Pel que fa, i deixeu-me començar a la inversa, al quart nivell, actuacions il·legals i al marge de l'ètica, o al revés, accions al marge de l'ètica i a sobre també accions il·legals, l'administració pública hauria de ser diligent en la denúncia i també diligent en els procediments autocorrectius. I la llei hauria de ser simplement efectiva. No caldria aspirar res més, no? Per tant, que es complís en la persecució del delicte. No cal fer-ne sang, però l'estat espanyol en aquest sentit és el més acurat i perfecte contraexemple. I d'això depèn ni més ni menys la confiança en el sistema legal d'un estat, que en el que més ens importa a nosaltres, tant més quan que pretén instituir-se de nou. És a dir, sabem el que no pot ser sota cap concepte. I ho sabem no pas teòricament, perquè en la pràctica ho tenim demostrat setmana rere setmana. Perquè fa el tercer nivell, actuacions legals però il·legítimes i reprobables des d'una perspectiva ètica, la llei hauria de ser més explícita, precisa i previsora en la determinació d'aquelles accions que no poden avalar-se ni permetre's en una administració pública per la seva dubtosa moralitat. Tot el que s'avanci en aquest sentit, al meu entendre, en transparència, en rendició de comptes, en incompatibilitats, en regulació de regals i beneficis, en retorn a l'activitat privada després de l'exercici de responsabilitat pública, etc., tot això seran passes de gegant en la determinació d'una major exigència ètica de l'administració pública i d'una major qualitat del sistema democràtic. I en aquest sentit, en aquest tercer nivell, encara molta feina per fer. I és, al meu entendre, des del punt de vista legislatiu, absolutament prioritari i urgent, perquè en depèn, diria, la moralitat bàsica i les mínimes exigències ètiques d'un sistema polític. Les altres no són, les del quart, exigències ètiques, pròpiament parlant.
Pel que fa al segon nivell, accions legals i legítimes políticament i jurídicament, però discutibles des d'un punt de vista ètic, calen, com és habitual en les democràcies avançades, com us deia, com sabeu molts de vosaltres, codis ètics prou definits i concrets com per determinar en molts aspectes l'actuació de l'administració pública i dels servidors públics, sense deixar el seu compliment només a l'arbitrarietat de la consciència ètica de cadascú. Pot quedar l'arbitrarietat de la consciència ètica de cadascú en allò que afecta la vida personal, però no en el que afecta l'ètica pública. No? Em sembla que és un debat aquí encara per plantejar. No? Perquè sempre fa una mica de fresa, no? Massa, deixem-me fer-ne la incisió, perquè és molt òbvia, massa experimentats després de 4 dècades de moralina nacional catòlica, en la que la moral bàsicament era la prescriptiva del comportament, de què calia fer en cada circumstància concreta i què estava terminament prohibit de fer, hem acabat quasi bé assumint que això de l'ètica només depèn de la responsabilitat individual, de la pròpia elaboració de la consciència, del judici de cadascú respecte dels seus actes, cosa que efectivament ha de ser sí en l'àmbit de l'ètica personal, però que jo crec que aplicat al cas de l'ètica pública planteja distorsions més que importants. Al meu entendre, aquests codis ètics han de ser de compliment preceptiu i obligatori, no només recomanacions, i han de preveure no només les sancions que caldrà imposar pel seu incompliment, sinó, i em sembla igual de necessari, la restitució quan calgui als perjudicats en la ciutadania per aquests incompliments. La qualitat ètica d'una administració pública depèn fonamentalment, al meu entendre, d'aquest segon nivell. Si el tercer n'era els mínims, aquest segon n'és el gruix, podríem dir-ne. I pel que fa al primer nivell, que és l'únic que hauria de quedar, i en realitat queda indeterminat en una democràcia madura, quedaria reduït a l'àmbit d'allò que és políticament i èticament defensable en virtut no només dels diferents criteris ideològics dels responsables públics de l'administració, sinó de les diferents valoracions de les circumstàncies concretes. No crec que sigui un problema. Els nivells quart i tercer determinen el que podríem dir-ne una ètica de mínims, aquí en sí, com la que ha regit en el millor dels casos les discussions i reflexions teòriques que des de l'àmbit de la filosofia pràctica i l'ètica han provat de determinar les polítiques públiques a Catalunya i a l'Estat espanyol durant les darreres dècades. És el que s'hi han abocat gent com Victoria Camps, que l'hem esmentat, Adela Cortina, Fernando Sabater, Fernando Vallespín i en general bona part dels teòrics inspirat directe o remotament per Aranguren. Però mai no s'ha arribat a passar d'això. I a més s'ha reconegut que explícitament això era una ètica de mínims, ai pobrets. No? Donada per suposada que es viu una la infància constitutiva del sistema, no? No li demanem més perquè petarà per tot arreu. Quedem-nos amb els mínims. Aquesta ètica de mínims, al meu entendre, avui és clarament insuficient i més en el context polític en el que ens trobem a Catalunya. I més insuficient sobretot en la perspectiva i l'horitzó de la construcció d'un estat nou, com el que aspirem a dotar-nos. Clar, amb aquesta perspectiva, amb aquest horitzó, no ens cal una ètica de mínims, ens cal una ètica de xoc. És molt diferent. Una ètica a l'altura de la responsabilitat dels nous temps i de la realitat política de partida. Jo no penso, com sostenia Victoria Camps el 1990, que l'ètica sigui un mal menor, deia. Ni penso que l'ètica sigui l'intent, deia, de posar pegats a un món que no és ni pot ser perfecte. Al contrari, precisament perquè el món ni és ni pot ser perfecte, l'ètica no és ni pot ser un mal menor, sinó precisament la forma més efectiva i operativa d'acabar amb els mals esmenables i corregibles, i per això el seu horitzó no pot ser de mínims. El bé comú no admet rebaixes, si m'ho deixeu dir d'aquesta manera, ni la dignitat de les persones admet rebaixes, ni l'aspiració a la justícia i a la igualtat. No estem parlant de mínims, no són mínims, no són mínims. Són l'horitzó últim de qualsevol política pública i per tant també ho haurien de ser de l'ètica pública com a tal. Cal recordar que autodeterminar-se vol dir en sentit estricte donar-se la pròpia llei en tots els sentits i també en un sentit ètic i moral. I per això no em sembla que respecte a l'ètica i a la moral haguem d'entrar en el mercadeig de les rebaixes, com no n'haurem d'entrar nosaltres. Cal per això reclamar l'exercici també de l'autodeterminació ètica i moral. I això passa, al meu entendre, per definir de manera molt clara
allò al que una societat aspira, les virtuts en les quals es funda i el contingut mateix del bé comú que hauria d'orientar les polítiques públiques i les accions dels servidors públics que en seran responsables de la seva posada en marxa i de la seva execució. En aquest sentit, a la integritat, que ja hem considerat, o he considerat, com la primera virtut republicana, i no sóc pas l'únic, d'una ètica pública, caldria afegir-hi ara, en aquesta ètica de xoc, no pas de mínims, encara dues virtuts més, que tenen a veure amb tot el que hem desplegat. Una és la decència i l'altra és la responsabilitat. I la decència no té a veure, com us podeu imaginar, amb el no anar despitregat per l'espai públic, no? Sinó que entenc la decència en el sentit que li va donar a Vixell Margalit en un text clàssic del pensament polític que es titula precisament La societat decent. Quan va escriure que una societat civilitzada és aquella els membres de la qual no s'humilien els uns als altres, mentre que una societat decent és aquella les institucions de la qual no humilien les persones. Això és la decència, la decència pública. Una institució que no humilia les persones. La decència podria ser, potser, si voleu, un dels noms de l'acció orientada a la justícia, a la igualtat i a l'eliminació de totes les formes d'exclusió, que són les que humilien a les persones. I pel que fa a la responsabilitat, una noció clàssica en qualsevol reflexió ètica, l'entenc en el sentit que li va donar Manuel Levinas, quan va dir que des d'ara cal parlar en primera persona. I quan va escriure el jo de la responsabilitat, sóc jo i no pas cap altre. La responsabilitat només pot deixar de ser una simple paraula bonica i ben intencionada quan es conjuga en primera persona al singular. I quan allò que li atribuïm és allò que pot orientar en cada cas l'acció concreta i inexcusable de cadascú de nosaltres. Cosa que no exclou, d'altra banda, que calgui parlar també de la responsabilitat de l'administració pública, que és ja tanmateix una responsabilitat, jo no diria que col·lectiva, sinó compartida, de subjectes que se'n fan responsables. Una responsabilitat que no pot ser difusa, ni pot ser tampoc ella de compliment optatiu. Des d'aquesta perspectiva hi ha una responsabilitat, encara per definir en molts termes, dels servidors públics i de la pròpia administració pública. I de la determinació d'aquesta responsabilitat en depèn, m'atreviria a dir, la qualitat ètica d'un sistema de govern. I per acabar, molt breument que les altres, una quarta consideració. És possible anar més enllà de la integritat, la decència i la responsabilitat en la delimitació de les exigències d'una ètica pública? És suficient amb la determinació d'aquestes virtuts republicanes per a una ètica pública que no vulgui acontentar-se amb ser una ètica de mínims, que no la volem, una ètica de rebaixes, una ètica infantil, dels que encara no han accedit a la plena maduresa de la determinació dels seus actes col·lectius? És suficient amb valors com la integritat, la decència i la responsabilitat, que haurien de ser normes de comportament no només dels servidors públics i de l'administració pública, sinó de tota la ciutadania, en una societat moralment madura? Per això, al meu entendre, aquests tres no valen només, ni molt menys, per a l'administració pública, sinó que són una aspiració d'una ètica social, o si voleu, d'una ètica pública vinculada a la ciutadania, que en seria una mica l'altre aspecte. És desitjable per als servidors públics i a les administracions públiques, a més d'aquestes tres, un plus d'exigència ètica, que en algun cas seria difícilment exigible a la ciutadania? Jo crec que sí, jo crec que sí. Hi pot haver un plus, hi pot haver encara una altra virtut republicana en aquest context. En primer lloc, perquè la llei no ho pot preveure tot, ni la llei ni els codis ètics, ni prescriure-ho tot, absolutament tot, ni de manera tipològica, ni amb la previsió de la indefinida casuística de situacions concretes, és impossible. La llei no pot preveure la forma d'actuar en qualsevol cas eventualment possible, ni aquí ni enlloc. Per això diria que cal un plus en l'exigència ètica dels servidors públics i de les administracions públiques. I en segon lloc, perquè els servidors públics tenen una responsabilitat de representació social i ciutadana. Són on són i fan el que fan, o sou on sou i feu el que feu per delegació, en representació d'uns altres. I aquesta dimensió de les accions
que per això mateix no poden ser considerades estrictament individuals, reclamen, al meu entendre, una virtut, un plus, que potser no és legítimament exigible a la resta de la ciutadania. I és per això que penso que la trilogia de les virtuts republicanes, de la integritat, la decència i la responsabilitat, cal afegir encara una quarta, que podria expressar-se amb la noció d'exemplaritat. Perquè és només el conjunt de les accions orientades al bé comú per part d'un servidor públic o d'una administració pública la que pot permetre l'exercici d'exemplaritat. És a dir, no només el compliment estricte d'allò que determina la llei per al conjunt de les accions polítiques, sinó l'ambició de que fins i tot allí on la llei no determina el que cal fer i el que de cap manera podria fer-se, l'actuació sigui exemplar. I exemplar vol dir modèlica, inatacable i defensable des de la més exigent consideració ètica i moral. Al meu entendre, és l'exemplaritat el que pot determinar l'abast de l'acció política i també la seva dimensió pública, col·lectiva i social. Dèiem abans que ens cal amb urgència una nova ètica pública. No pas una mera deontologia, sinó una autèntica ètica pública orientada de manera prioritària, no exclusiva, a aquells que tenen com a principal responsabilitat la gestió del comú. Què hauria de determinar aquesta exemplaritat? Pues, si m'ho deixeu dir a forma de bombardeig, gairebé per acabar, en lloc del conformisme i la resignació, que en el millor dels casos només poden preservar l'estatu quo, l'optimització i la maximització dels recursos per millorar la realitat que s'ha trobat. En lloc de l'hàbit i la tendència a anar fent i acomodar-se amb les imperfeccions, amb les irregularitats i amb les disfuncions, l'exigència explícita i sostinguda en cadascun dels actes d'una insubornable impecabilitat. En lloc de la funcionalització i la burocratització de l'acció política, l'entusiasme, que sempre es deriva de tot compromís polític sincer. En lloc de la paràlisi davant de tota mena de problemes, com els que, sens dubte, afecten a la gestió quotidiana de la cosa pública, el funcionalisme, l'operativitat, el pragmatisme, la racionalitat pràctica que permet el càlcul del possible entre el que és versemblant de fer. Per fer-ne, disculpeu-me, una llista com a bombardeig. No és una carta als Reis, eh? Sé que és la definició de moltes de les pràctiques que s'estan fent. En lloc del sectarisme, el gremialisme o partidisme, la consciència està gestionant la cosa pública des de la perspectiva dels destinataris de l'acció pública. En lloc del fi o del bé propis, el fi i el bé comú. En lloc de l'opacitat, la transparència. En lloc del poc que es pot fer, amb totes les excuses que sempre es tenen a mà, perquè són, el molt que cal fer i el molt que cal posar en marxa. En lloc de la immediatesa a l'altura de mires. En lloc, si m'ho deixeu dir, de la imbecilitat de pensar que cada societat té els governants que mereix, en lloc d'això, l'ambició d'exemplaritat. Al meu entendre, és en la definició de les polítiques públiques on l'exemplaritat pot trobar el seu àmbit d'efectivitat més operativa. Javier Gomà, que ha dedicat bona part de les seves reflexions durant pràcticament l'última dècada a la noció d'exemplaritat, deia que no és només que els governants polítics i administradors d'allò públic proposin exemples de civilitat per una varietat de procediment. Ells, deia, les seves persones i vides són, de fet, ho vulguin o no, exemples d'extraordinària influència social. I l'abast dels seus actes no es restringeix a l'àmbit limitat i parcial de les seves relacions personals, sinó que irradien un efecte general. No basta amb complir les lleis, cal que els actes siguin exemplars. I jo crec que és difícil de formular-ho de manera més clara. La pregunta seria què en farem de tots i cadascun dels dies a través dels quals han de determinar-se les polítiques públiques. Al meu entendre, l'ambició d'una ètica pública determinada pels valors republicans, en el sentit que hem plantejat, de la integritat, la decència, la responsabilitat i l'exemplaritat, podrien ser, són quatre, no endebades, els quatre punts cardinals d'una autèntica brúixola ètica
a l'alçada, al meu entendre, de la gran responsabilitat que tots plegats tenim entre mans. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Xavier, per aquesta fórmula, aquesta brúixola ètica. En qualsevol cas, tenim ara una estona per preguntes. Si li voleu adreçar, anirem passant el micro. Algú vol preguntar? Allà hi ha una pregunta. Bon dia. Gràcies, en primer lloc, per la conferència, que he trobat que és molt interessant. Se'm han acudit tres qüestions, tres reflexions al voltant del que has dit. Una primera és, què passa quan hi ha accions o que podríem considerar ètiques públicament, però que de fet són il·legals? Que seria una última versió, que d'aquestes n'hi ha. I dos elements més. Podem construir una ètica pública dels servidors públics, circunscrit als servidors públics i a les administracions, quan en el conjunt de la societat, per exemple, difícil, no? hi ha un entorn ètic molt feble, podríem dir, no? Per exemple, amb com es tracta, doncs, per exemple, els nous ídols moderns, uns dels quals serien els jugadors de futbol o actors o personatges públics sobre els quals no s'apliquen consideracions ètiques en el seu comportament i socialment no se'ls hi retreu tampoc. I un altre, hi ha hagut un moment que has parlat de codis ètics. A mi un element que em preocupa dels molts que hi ha és que, per exemple, la gent que estem a les administracions o les institucions, la immensa majoria provenim de partits polítics o estem en algun partit polític. I els partits polítics de l'Estat espanyol, per exemple, tots tenen un codi ètic i tots firmen codis ètics i papers ètics i compromisos ètics quan es presenta una candidatura. Clar, però això, diguem, és un fet firmar que ha passat a l'àmbit de les paraules de Maquiavel, no? És simplement una paraula i després es fa el contrari. És a dir, ja s'ha incorporat, no? És una pretesa eina que havia de ser un remei, s'incorpora directament en la dinàmica prèvia i per tant no té o molt poc efecte o no en té cap, no? Perquè llavors ja tot passa a dependre de l'ètica individual de cadascú dels que hi ha, no? Tothom els firma, tothom els assumeix, però després hi ha gent que en funció de la seva ètica individual, no de quelcom col·lectiu, ho porta a terme o no. Gràcies. No, moltes gràcies. Per la primera és en la pregunta hi ha la resposta, segurament, no? Accions ètiques però il·legals, no? La correcció de la legalitat, evidentment, no? La construcció d'una legalitat que estigui d'alguna manera a l'alçada d'allò que èticament és de manera unànim gairebé defensable, no? La llei té un problema quan no només avala activitats il·legals, sinó quan ne prohibeix d'èticament defensables, no? És un problema de la llei, no de la, i per tant que ha de ser corregida o directament abandonada, com imagino que és el cas en el que estàs pensant, no? El segon és un problema especialment greu, el tercer també, sobretot perquè, clar, com construir ètiques públiques amb societats, has dit de manera tan precisa, d'un entorn ètic molt feble, no? És a dir, com construir-ne amb ètiques públiques ambicioses al marge del que seria la tònica moral social, per dir-ho d'alguna manera, no? No hi ha resposta per aquesta pregunta, sinó és per
per considerar que efectivament aquest és un gran problema i és un gran problema del, del pensament ètic-pràctic a l'hora de determinar polítiques concretes, perquè és obvi que l'una cosa no pot anar sense l'altra, no? I segurament té a veure amb bona part de les qüestions que plantejava el propi Quim Torra i que jo no he volgut abordar de manera molt conscient en la meva ponència, que tot aquest rearmament ètic és indissociable de el rearmament moral d'una societat civil organitzada i, per tant, d'alguna manera, de la reconsideració pública, deliberativa i discutida d'una ciutadania capaç d'empoderar-se també des del punt de vista moral, no? Parlem una mica d'aquests termes, no estem només referint-nos a la possibilitat d'empoderar-se en termes econòmics, en termes socials, en termes polítics, sinó jo crec també en els termes d'aquesta ètica que serà absolutament inoperativa si forma part del registre normatiu, per dir-ho de forma ràpida. No? Basten només, és una gran pregunta del pensament polític del XX, basten només lleis justes perquè es produeixen societats més morals des del punt de vista ètic? És podríem dir-ne un gran debat, no? Si es plantegen els termes que tu feies, jo crec que tan justament, encara és un plantejament més radical de la qüestió, és a dir, és possible d'una exigència per a l'ètica pública en termes molt ambiciosos, si per contra la societat amb la que s'hi correspon trobem, per dir-ho en els teus termes, un entorn ètic molt feble, és a dir, una falta de consciència moral i per tant per unes virtuts que no són precisament les que haurien de reflectir aquesta funció pública, aquest és el gran, segurament el gran repte. Per això em sembla molt important de pensar aquestes quatre virtuts de les que em parlava, que és una manera de simplificar, imagino que ja s'entén també en aquests termes, que n'hi han tres, vol dir que n'hi hauria unes quantes, que no són només exigibles per a l'administració pública o servidors públics, sinó que haurien de ser d'alguna manera aquelles que definissin l'ètica pública des de l'àmbit també de la ciutadania, però això no pot produir-se normativament, és a dir, és possible determinar el comportament ètic de l'administració pública o dels servidors públics a través de les diverses formes que prengui la legislació al respecte, però segurament és difícil de legitimar-ho en l'àmbit del comportament privat dels ciutadans, però aquesta és la gran batalla, diguem-ne, no? No aspirem només a que sigui un sistema més just aquell pel qual hi treballem, sinó que sigui un sistema èticament més acceptable que el que estem vivint. I això passa pels comportaments privats. És cert que plantejat a la inversa, podríem dir, o jo m'atreviria a dir, almenys com a anàlisi personal, que quan no s'ha produït, ho diré al revés, quan s'ha produït de manera reiterada i tan explícita aquesta lassitud moral en l'àmbit de certes administracions públiques, l'efecte contaminant en la ciutadania és fulminant. És difícil, i no vull fer sociologia de cafè, perquè hi ha prou estudis una mica al respecte, no? De que quan d'alguna manera administracions que haurien de ser exemplars en segons quins aspectes i segons quins comportaments són les primeres en mostrar contraexemples normatius, acaba fent, escolta, que cadascú faci una mica la seva i per tant la lassitud moral, podríem dir-ne que social, en molts casos és fomentada també per una certa lassitud del propi sistema. I a mi m'agradaria més plantejar-lo en aquest tema o des d'aquesta perspectiva, si vols, no? Perquè això sí que pot fer pensar allò que passa en d'altres llocs, que una correcció de l'ambició ètica de les administracions públiques té també, igual que ho té per a dolent, també ho té per a bo, un efecte contaminant, podríem dir, no beneficiós, en l'àmbit precisament de l'exemplaritat de certes virtuts que són les que definirien aquesta ètica pública. A mi m'agradaria, i no només perquè sóc compulsivament optimista, plantejar-lo en aquests termes, no? Més que no pas en els termes de la incapacitat, perquè efectivament és una constància que quan els responsables de la gestió acurada i pública dels béns comuns són els primers a donar exemple de totes aquestes coses que ni tan sols són penades des del punt de vista jurídic, això és un efecte gota a gota, no? Que acaba creant una mica, ells no ho fan perquè ho he de fer jo, diguem-ne, no? Clar, plantejat al revés, jo crec que precisament una ètica pública responsable té també efectes benèfics i m'agradaria pensar que és així
no només per la meva forma d'abordar teòrica i pràcticament les coses, sinó perquè efectivament la política aplicada i comparada mostra que efectivament és així. I que com més rigorosa és l'ètica pública a l'hora de determinar quins comportaments s'estimulen o es premien i quins comportaments reben càstigs, més efecte expansiu, podríem dir-ne, pot tenir en l'àmbit social. I tant més quan la pròpia reflexió social participa de la determinació de com hauria de configurar-se aquesta ètica pública, que jo crec que és també, com en tantes altres coses, un procés imprescindible. No? Això pel que fa a la segona i pel que fa a la tercera, subscric completament el que dius, però jo crec que això forma part del problema. És a dir, que efectivament els codis ètics en aquest país s'hagin convertit en això que tothom dona per suposat que s'han de subscriure perquè no s'han de complir, és part del problema, no pas de la solució. No? I per tant, una mica amb iniciatives pròpies, fins i tot d'aquest govern, en la Conselleria de Governació, a l'hora d'intentar elaborar els elements bàsics de lo que hauria de constituir un codi ètic per a l'administració pública, jo entenc que ja respon precisament una mica d'aquest dèficit constatable en tants àmbits. Un codi ètic només és operatiu, sostenible i defensable des del punt de vista públic en la mesura que contingui els seus propis elements avaluatoris, no? I per tant de propi compliment. Un codi ètic que sigui una simple descripció d'intencions que no prevegui com aquestes intencions efectivament regulen una determinada pràctica és un codi ètic absolutament inoperant. Estic en el grup de treball que està treballant precisament en la suggerència d'algunes iniciatives vinculades al codi ètic i és un debat que es planteja aquí però que en d'altres llocs no es planteja. És obvi que un codi ètic ha de tenir els seus propis elements coercitius, no? Perquè si no, no, i els propis elements avaluatius de que donguin lloc a aquelles pràctiques per a les quals el codi ètic està pensat. En aquest sentit, jo també crec que tenim molta feina per fer i que és segurament els grans reptes. No? Val per als casos que deies dels partits, però val per a tants altres casos professionals, d'ontologia, codis deontològics professionals, que pràcticament és un catàleg en molts casos i és una mica paradoxal, no? No d'aquelles coses que no es faran, sinó pràcticament de totes les coses que precisament són les que s'estan fent. No? Llavors, clar, si ni és imperatiu i coercitiu, ni hi ha manera d'avaluar les pràctiques d'acord amb el que defineixen els bons codis, no ho són. En aquest sentit, jo crec que la política comparada proporciona models als quals sempre cal mirar, com tantes altres coses, no? Ni som els primers, ni per sort serem els últims. I en aquest sentit, sempre val la pena de considerar aquelles iniciatives, també en aquest àmbit, d'on han funcionat, com s'han determinat, quins mecanismes correctius contenen, no? Com se fa l'avaluació d'un codi ètic, com se fan els seguiments de les pràctiques, d'acord amb el que prescriuen els codis ètics, no? Però de tots aquests temes més de detall, segur que a la tarda, sí. No pas dels codis ètics, però de molts altres àmbits segur que se'n parlarà, no? Gràcies, en tot cas, de les... Una altra pregunta? General, no? Que és la gran preocupació per poder després arribar a demanar a les institucions, no? Que aleshores hauríem d'anar a una educació que realment contemplés, no? Tots aquests criteris, ja des de l'escola, els instituts, a la universitat, no? Diguem, molt general, però que deies, no? Que no pot ser una Maria, no? Una ètica, no? La filosofia que es vol eliminar també dels plans d'estudis. Com anem creant aquestes condicions ja molt de base i d'educació general per poder arribar realment al que estàvem, bueno, que estàvem parlant i el que busquem, no? Jo estic absolutament d'acord i a més ho he escrit tan reiteradament que ja quasi bé en els mitjans que escric me diuen no hi tornis a parlar d'això, no? Absolutament, sí, completament d'acord. Jo crec que només passa en llocs com aquests en els quals se pugui plantejar una oferta educativa que permeti escollir entre ètica o religió. Una cosa que poc es pensi és una aberració conceptual, no? Vol dir ètica o religió. És a dir, que un pugui fer o ètica o religió. Què vol dir això? Que hi ha un gruix de la ciutadania que pot optar per no
fer ètica perquè es considera una cosa opcional, que d'altra banda, com sabeu, és una contrapartida al concordat, no? És una aberració absoluta des del punt de vista conceptual. Jo no sé tampoc, perquè hi ha molts països que no la consideren com un àmbit educatiu separat, el de l'ètica, sinó que l'inclouen d'altres llocs, i em sembla bé, però que específicament en l'àmbit de la formació educativa ja ha d'estar contemplada la reflexió al voltant de la formació en valors, sembla una cosa òbvia, però només en societats com les nostres i en l'estat en el qual és que viure ens hi arrosseguem, es dona per suposat que, bueno, que això de l'ètica és una cosa que pot ser necessària o no, no? Com que, o no, i si no és, els que no fan ètica on ho fan? En quin lloc? Només en un context com aquest és pensable que una assignatura com l'ètica pot servir per propagar valors diferents hostils als valors religiosos, però quina concepció se'n té de l'ètica considerada en aquests termes, no? I per tant no hi puc estar més d'acord. Jo no sé si, jo defenso que l'ètica ha de tenir presència distingida en el currículum educatiu, no només en un any o en dos, sinó de manera continuada. Hi ha de formar part la reflexió al voltant dels valors de la canalla pràcticament des de la formació preescolar, i en realitat la pràctica educativa d'aquest país, per sort, comptant amb les bones intencions d'equip de mestres i professors i professores, es fa, encara que no estigui curricularment predisposat, és a dir, la veritat que els estudiants des de el començament estiguin obligats a confrontar-se sobre els valors, sobre el que en fan, sobre què és millor o què és més desitjable, sobre el que pot ser beneficiós per a un o nociu per a la col·lectivitat. Per tant, això n'ha de formar part de manera indissociable. Jo no sé si com a assignatura, que seria l'ideal, però si no és igual, és que hi ha de ser, no? I per tant, aquesta consideració de, com una alternativa, que a més negociada només com a contrapartida indirecta per a que la religió o l'educació religiosa tingui contingut i presència en el currículum, em sembla una aberració. És evident, i no pas des de la concepció, que tampoc no és la meva, de que l'educació hagi de resoldre tot, cosa que és impossible, però algunes coses no sé si les pot resoldre, però sí que pot contribuir a aquest rearmament moral social, que si no forma part del contingut habitual de la formació dels nostres ciutadans en la seva fase d'obligatorietat, que arriba de fet fins als 16 anys, si no entra això, que és el que ha d'entrar, diguem-ne, no? I per tant ha de ser, jo crec que absolutament imprescindible, imprescindible. Tot i que no és l'únic àmbit d'actuació, tampoc, no? Però... Més preguntes? I si no hi ha més preguntes, doncs moltíssimes gràcies. Acabem amb la jornada del dematí, com que m'imagino que voldran tornar-hi a la conferència del Xavier. Aquesta conversa s'ha gravat, l'editarem i la penjarem del web, i també l'editarem. També estarà disponible en paper. I em permeto allò, un petit parèntesi publicitari. La setmana que ve, per si algú pot estar interessat, també tindrem a la revista Idees la jornada que vam celebrar fa uns mesos sobre la justícia de la secessió, és a dir, entendre també o reflexionar sobre el dret a l'autodeterminació des del punt de vista de la causa justa. Pels que vulguin tuitejar ara desaforadament, el hashtag de la jornada és ètica pública. Suposo que ningú no ha gosat mentre el Xavier doncs seguia pensant, però ara tenim com 340 aforismes de 140 caràcters que podem començar doncs a deixar anar, perquè jo en tinc uns quants, la veritat és que ha sigut fantàstic, i el punt de concreció també ha sigut molt, molt, molt envejable, no? Almenys amb la fórmula que ens has donat a la brúixola. En contra de la tendència pública habitual dels filòsofs. Sí, exacte. Potser per això cal valorar-lo. I res, ens tornem a veure a les 4. Em sembla que tothom té el programa, però penso que després d'aquesta conferència s'entén una mica millor també l'objectiu de la jornada, que acaba sent aquest, el de les paraules als fets. Tindrem fets a les 4, jo penso que val molt la pena a ser-hi, i després a les 6
tindrem doncs, diferents veus de la ciutadania que penso que des d'un punt de vista republicà també ens ajudaran a entendre molt millor tot el que ens proposem. O sigui que a les 4 puntualment tornem a començar. Gràcies. Gràcies.